Hola, soc Josep Vidal Xirvés. Vaig al Col·legi de Maria Auxiliadora d'Algemesí a la classe de sisè de primària i vos vaig a recomanar un llibre que es diu Els dimarts del senyor F. L'editorial és Bromera i és un llibre molt interessant. Vingueu i veureu, ara vos el conte. La història tracta d'una xiqueta que s'anomena Clàudia i es va barallar amb la seva millor amiga que li deien Andrea. Clàudia, de tornada cap a casa, es va trobar un moneder. El va intentar obrir, però no podia. El va portar a casa i son pare i ella investigaren per a veure de qui era el moneder. I l'intentaren obrir moltíssimes vegades i no podien. Clàudia va veure que baix del moneder ficava la direcció i el nom del senyor F. I son pare li va descriure qui era perquè ell el coneixia. I la Clàudia sabia qui era i s'adonà que era l'home que li tenia por de xicoteta perquè era gran i tenia una mà de ferro. Els dimarts la Clàudia anava a la seva casa i ell li contava històries. Clàudia al principi no estava molt convençuda de quedar-se, però es va adonar que era un home molt divertit. L'home era molt interessant. Li contava històries de quan ell era menut, de les guerres i que tingueren que anar a Londres i ell tenia un bon amic que li deien Ben. Com observeu, en la portada del llibre apareix el senyor F, ja com bé dit era gran i tenia una mà de ferro, i també apareix la Clàudia. El llibre té 159 pàgines i és molt interessant i jo el vull recomanar perquè és molt entretingut i m'ha agradat molt llegir-lo i vull que exploreu la meva aventura, vull que exploreu vosaltres l'aventura com jo la he viscut.